La inauguració oficial del curs acadèmic 2019-2020 es va centrar en les Jornades d'Emergència Climàtica i Transició Energètica, organitzades per la Universitat Rovira i Virgili i la Diputació de Tarragona. La URB demostrava així el compromís amb els objectius de desenvolupament sostenible. Al llarg de 4 dies, experts nacionals i internacionals van debatre sobre el clima i l'energia i es va dedicar a una sessió de treball adreçada als principals agents polítics i socials del territori. Poc podíem preveure llavors que la nostra vida i la de tot el món canviaria de la manera com ho ha fet. L'11 de març de 2020, el director general de l'Organització Mundial de la Salut declarava pandèmia el brot del coronavirus Covid-19 i el 14 de març el govern de l'Estat decretava l'estat d'alarma i el confinament de la població. El curs es va iniciar amb normalitat amb la programació de 59 titulacions de grau, 4 de les quals eren noves. Doble grau d'Enginyeria Biomèdica i Enginyeria de Sistemes i Serveis de Telecomunicacions. Doble grau d'Enginyeria Química i Tècniques de Bioprocessos Alimentaris. Doble grau d'Administració i Direcció d'Empreses i Tècniques de Desenvolupament d'Aplicacions Web i Mòbils. I grau de Màrqueting en Anglès, a través del centre adscrit ESIC. També es van oferir 53 màsters, 23 dels quals interuniversitaris, amb 2 Erasmus Mundus i 12 d'impartits íntegrament en anglès. El nombre d'estudiants matriculats de grau va ser 12.454, que suposa un 1% d'augment respecte al curs anterior. En màsters, els estudiants matriculats van ser 1.595, amb un increment del 8%. Cal destacar la posada en marxa del Pla de Foment de Terceres Llengües, amb 2.388 proves de nivell d'anglès als estudiants de nou ingrés, per tal que puguin anar controlant la seva evolució al llarg de la carrera. Per la seva banda, el Centre de Formació Permanent de la Fundació URB va impartir 71 títols propis de postgrau i altres cursos de formació contínua, amb 4.604 participants, un 10,5% més que el curs anterior. El 14 d'octubre es va donar a conèixer la sentència del Tribunal Suprem contra els líders del procés i això va provocar un anunci de vaga indefinida convocada per sindicats d'estudiants que van demanar que s'activés l'avaluació única. El Consell de Govern va aprovar la modificació del sistema d'avaluació per circumstàncies excepcionals, responent així a les demandes dels estudiants. Els 24 programes de doctorat van comptar amb 1.288 estudiants, un 6% més que el curs anterior. Es van defensar 146 tesis doctorals, 82 de les quals van ser amb menció internacional i es van formalitzar 7 nous doctorats industrials. El personal investigador de la URB va fer 1.577 publicacions indexades en bases de dades internacionals, Web of Science i Scopus, un 13% més que el curs anterior. La URB va potenciar l'atracció de talent amb la creació del programa propi Martina Castells, destinat a la incorporació d'investigadors amb trajectòria consolidada. El programa predoctoral Martí Franquès es va ampliar en 30 noves places. Així mateix, el cofinançament rebut de 4 milions d'euros del programa Cofund de l'Horitzó 2020 de la Unió Europea ha permès oferir 50 places més, millorant així la projecció internacional del programa. En conjunt, la URB va destinar 25,8 milions d'euros a la recerca, dels quals 21,6 han estat recursos captats per via competitiva, principalment a nivell internacional. Un dels aspectes claus en l'assoliment d'aquests recursos va ser la posada en marxa de la Unitat de Suport a Propostes Internacionals de Recerca, Desenvolupament i Innovació, la USPIR, que des de la seva activació, l'1 de març de 2019, ha incrementat de 6 a 14 els projectes concedits i els recursos assolits han passat d'1,4 a 8,9 milions d'euros. Així mateix, la USPIR ha ajudat 28 entitats locals i empreses del territori a presentar 19 propostes, de les quals se n'han concedit 8, en més de 4,8 milions d'euros. Destaquem també la incorporació d'una nova investigadora a ICREA, la doctora Beatriz Prieto, i el reconeixement d'un Highly Cited Researcher, el doctor Jordi Sales, que també va ser distingit amb el reconeixement d'ICREA Acadèmia i la medalla Narcís Monturiol de la Generalitat de Catalunya. A la convocatòria FEDER d'Infraestructura de Recerca, la URB ha aconseguit 1,5 milions d'euros per cofinançar la compra d'equipament científic d'altes prestacions, com un microscopi electrònic de transmissió d'emissió de camp, un difractòmetre de raig X de pols i un espectròmetre de masses d'alta resolució.
Pel que fa a transferència, es va aprovar la nova càtedra URB Uriac de Nutracèutica. Així mateix, la Fundació URB va contractar 172 persones, va gestionar 331 projectes i ajuts amb 191 empreses, 13 més que el curs anterior, amb un import de 5 milions d'euros. Es van crear dues empreses spin-off i es van reconèixer tres empreses start-up. El pressupost de la URB per l'any 2019 va ser de 110,7 milions d'euros, dels quals una part important es va dedicar al finançament de la plantilla de 3.122 persones. 2.206 com a personal docent i investigador, 513 permanents i 1.693 no permanents, dels quals 120 investigadors postdoctorats i 225 investigadors en formació, i 744 com a membres del personal d'administració i serveis. Per primera vegada des del 1994, s'ha iniciat el procés per elaborar una nova plantilla de personal docent i investigador, amb criteris objectius basats en l'encàrrec docent i que també per primer cop té en compte la recerca, l'eficiència dels ensenyaments i el nombre d'estudiants atesos. El juliol de 2020 es va conèixer l'excel·lent notícia que la candidatura presentada per l'Aliança Aurora, formada per 9 universitats, havia estat seleccionada per rebre el distintiu d'Universitats Europees d'entre 62 propostes presentades i passava a formar part de les 24 propostes guanyadores d'aquesta edició. Només 20 universitats públiques de l'Estat participen en aquesta iniciativa, 5 de les quals són catalanes. Pel que fa als rànquings, la URB ha entrat a formar part per primera vegada de manera global del top 200 de les universitats del món en el rànquing d'impacte del Times Higher Education 2020, que reconeix les universitats pel seu impacte social i econòmic, basat en els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. La URB és la tercera universitat catalana i la cinquena de l'Estat espanyol. A més, segons el Times Higher Education Young University Rankings 2020, la URB ocupa la franja 101-150 del món entre les millors universitats de menys de 50 anys i es manté en la posició 501-600 del prestigiós Academic Ranking of World Universities. La URB va aprovar el curs 2019-2020 el seu codi ètic, instrument que ha de guiar l'actuació de tots els membres de la comunitat i, alhora, inspirar les persones i les institucions que s'hi relacionen. Així mateix, el passat mes de febrer es va presentar en societat la nova oficina de compromís social i la URB s'adheria a la declaració sobre emergència climàtica. El claustre va aprovar al juliol el compromís per la biodiversitat al campus de la URB, amb la qual cosa ens convertíem en la primera universitat catalana i en una de les primeres de l'Estat a fer-ho. El curs passat vam continuar amb les activitats de les aules de la gent gran i del campus extens. Fins a l'inici del confinament s'havien dut a terme 307 conferències per la gent gran, amb 1.742 assistents i al campus extens, 11.500 persones van participar en activitats diverses. Cal destacar la incorporació de la seu Montblanc Conca de Barberà, amb el suport del Consell Comarcal de la Conca. També es van reforçar les activitats de divulgació científica a la societat, com la Nit Europea de la Recerca, la Setmana de la Ciència i les accions específiques en centres educatius. Aquestes activitats van aplegar més de 18.000 participants. Continuant amb l'estratègia de destacar el valor de les dones en l'activitat universitària, la URB va conferir el títol de doctora honoris causa a Pilar Benejam, un referent a Catalunya i a l'Estat en la didàctica de les ciències socials i en la formació de professorat. Així mateix, el novembre de 2019, el claustre va escollir com a síndica de greuges de la Universitat Rovira i Virgili la doctora Encarnació Ricard Martí, catedràtica d'Universitat Jubilada de Dret Romà. En aquest àmbit, també cal destacar que el febrer del 2020, el Consell de Govern va aprovar el tercer Pla d'Igualtat de la URB. Al curs 2019-2020, els estudiants de la URB van rebre més de 8.400 beques i ajuts de diferents tipologia, per valor d'11,2 milions d'euros. La inclusió i la igualtat d'oportunitats és un dels pilars del model universitari que la URB fomenta de manera prioritària, amb la voluntat que cap estudiant que compleixi els requisits es quedi sense estudiar per manca de recursos. Per això,
amb la col·laboració del Consell Social, s'ha incrementat de 24 a 51 el nombre d'ajuts extraordinaris a matrícula de grau per dificultats econòmiques. I s'ha aprovat un programa extraordinari d'ajuts per a estudiants afectats per les crisis derivades de la Covid-19 per un valor de 75.000 euros. Un altre dels objectius de la URB és l'ocupabilitat dels estudiants, en especial tenint cura que la inserció laboral respongui a la formació rebuda. Per això, s'ha impartit el mòdul d'ocupabilitat pràcticament en tots els graus, amb la participació de 1.465 estudiants. D'altra banda, l'assignatura Eines per emprendre per estudiants de grau, iniciada al curs 2019-2020, va rebre una puntuació d'excel·lent per part del 87% dels matriculats. El 14 de març, el govern de l'Estat va decretar l'estat d'alarma i el confinament de la població, una mesura que es va prorrogar fins al 21 de juny. L'URB, quasi de forma immediata, va fer inventari de tot l'equipament sanitari de què disposava, incloent-hi llits, mascaretes i guants, i va iniciar la producció de pantalles facials fetes amb impressió 3D, que va fer arribar a les autoritats sanitàries de les nostres comarques. Davant d'aquest nou escenari, la URB va adaptar en un temps rècord la seva activitat a la modalitat no presencial. La dedicació i el compromís del professorat i l'excel·lent ajuda oferta pels serveis de recursos informàtics i TIC i el Servei de Recursos Educatius van ser decisius perquè aquest canvi sobtat de model, de presencial a distància, fos un èxit. La capacitat d'adaptació i l'esforç del professorat, del personal d'administració i serveis i dels estudiants va permetre finalitzar el curs de manera satisfactòria. En aquest període es van oferir una vintena de webinars adreçats a estudiants, professorat i personal d'administració i serveis, on van participar més de 3.700 persones de la nostra comunitat al llarg de les 92 edicions programades. Entre les noves eines que es van posar a disposició del professorat i estudiantat, cal destacar el Teams, que va passar de ser una plataforma pràcticament sense ús a registrar més de 467.000 accessos en només 3 mesos. Un altre indicador del volum de comunicacions són els 24 milions de correus electrònics que es van enviar durant el confinament. L'ús del campus virtual va incrementar-se un 11% per part dels estudiants i un 30% per part del professorat. El CRAI va millorar les seves prestacions mitjançant el servei del CRAI a casa, que va posar a disposició de la comunitat universitària nous recursos bibliogràfics. També cal destacar la feina realitzada per l'Oficina de Prevenció de Riscos Laborals i la Comissió de Seguiment creada ad hoc, que van elaborar el Pla de Desconfinament i el Pla de Contingència per al nou curs 2020-2021. Fruit de l'experiència adquirida en docència a distància durant el segon quadrimestre del curs 2019-2020, 11 dels màsters vigents s'han programat en modalitat no presencial per al curs 2020-2021. L'activitat dels congressos científics també es va veure alterada per la pandèmia. Fins a l'inici del confinament, la URB va acollir 809 assistents en 8 congressos, 5 d'ells internacionals, i 11 congressos d'abast estatal i internacional, que haurien aplegat uns 1.700 participants, van ser ajornats. El confinament també va obligar a cancel·lar el Fòrum de l'Ocupació, però no les jornades de portes obertes, que es van celebrar virtualment del 7 al 9 de maig amb la participació de més de 1.900 estudiants, el doble que l'any anterior en la modalitat presencial. Pel que fa a la mobilitat, quan es va declarar l'estat d'alarma teníem 169 estudiants que es trobaven fora de la URB i 91 estudiants de fora eren a casa nostra. La universitat va dur a terme un seguiment setmanal de tots ells, mantenint contacte individualitzat permanent. Les aules de la gent gran van anul·lar 189 conferències programades i al campus extens 48 activitats. Tanmateix, en aquest cas, es van dissenyar actes a distància, com el cicle de tallers científics virtuals Ciència d'anar per casa i el contacontes de Sant Jordi, recitats virtuals i el cicle de 4 xerrades amb debat titulat Desconfinats, una mirada al món que vindrà, a càrrec d'especialistes de la URB i obertes a tothom. Ara bé, la Covid-19 també ha significat una oportunitat per impulsar la recerca relacionada amb la pandèmia, per la qual la URB ha obtingut 650.000 euros a través de projectes finançats per via competitiva de les àrees de Medicina, Enginyeria Química, Antropologia, Geografia, Educació, Economia i Psicologia. Cal felicitar els nostres investigadors i investigadores per la seva capacitat de resposta ràpida davant de l'emergència sanitària. Música.
La Junta del Consell Interuniversitari de Catalunya del 4 de juny va declarar com a excepcional el curs 2020-21, mentre no remeti la pandèmia. La URB vol oferir els màxims nivells de presencialitat que permeti la situació sanitària en cada moment, però també ha d'exercir la seva responsabilitat vers la comunitat universitària i la societat del seu territori en la contenció del virus. En aquest sentit, l'expansió de la pandèmia no ens ha donat treva, de manera que ara iniciem un nou curs acadèmic amb un índex de risc de rebrot alt o molt alt als municipis del nostre territori. Això posa en evidència la necessitat de restringir la presencialitat durant el primer quadrimestre del curs 2020-2021 a grups molt reduïts de pràctiques o de teoria, donant prioritat als estudiants de primer curs. Amb l'ànim de fer-ho possible, s'han instal·lat càmeres en quasi 200 aules. S'han adquirit 240 tauletes per la projecció de dibuixos, fórmules i altres elements elaborats manualment pel professorat. I s'han reactivat nous cursos de formació per tot el professorat. Encarem, doncs, aquest nou curs amb més expertesa i preparació i, sobretot, amb la mateixa determinació i compromís d'oferir la màxima qualitat docent als nostres estudiants. Benvinguts al curs 2020-2021.